ho hem fet per evitar que aquella gent nostra, que aquella gent, no tenim una posició política, però tenim una cosa molt clara, som els nostres, representeu els nostres empresaris, representeu la gent que està preocupada en que passi el que passi a Catalunya, passi el que passi, què passarà en el nostre aeroport, què passarà en el nostre model econòmic, què passarà en els nostres ports, perquè punyetes, que qualcú m'ho expliqui, que un contenidor d'un vol de la Xina a Palma val 1.600 euros i de Palma a Eivissa 1.450, i aquestes coses no tenen cap sentit. Aquesta gent nostra, hi ha un moment que vàrem detectar que corríem el perill de dia 26 de juny quedar tots mig deprimits en el sofà de casa nostra mirant el sòtil i entrant dins aquella dinàmica que jo crec que fa 300 anys que ens intenten ficar, que i tanmateix no farà res, i sou quatre rates, i això no ens queda més remei que acceptar el món com està voltat. Això no queda dur. Això no dur un capital polític que durant 40 anys ha estat picant pedra, ha deixat, deixaves no, deixaves de picar pedra. Escolta'm, això en Celga, qui ja existeix guanya, i no te rendeixis. Segueix picant que la pedra s'espanyarà. Corríem el perill que aquesta gent, mira que van fer esforços titànics, i jo personalment, perquè hi hagués una candidatura que integrés tots els partits. O que se sumassin tots els partits. L'han dit tots els nostres. Esquerra Republicana, dic el PI i dic més. O com a mínim, se parla més que no és iniciativa. Perquè jo començo a dubtar que siguin nostres. Per evitar que aquesta gent, nostres, que quedassin el dia 26 en depressió, mos hem ficat en aquest fregat. I no per dia 26, sinó perquè tots els que estem un poc per mig i que duim hores de vol, sabem que una depressió o una empresa quan comença a anar malament, el primer dia que tens un entrebanc, si quedes en el sofà mirant el sòtil, és molt probable que acabi amb una depressió profunda. Per tant, dia 26 no ha de quedar ningú trist en el sofà. I clar, quan m'ho demani el programa és molt senzill. Un xurí, que és un cap, no és com un descobert, jo ho he descobert, n'hi ha molta volta que ho sabíeu, diu, hem de canviar el paradigma. Fins ara teníem uns polítics que anaven a Madrid a escoltar, a prendre-se el sermó i venien aquí a xerrar. I compten molts el sermó que havien après de Madrid. I aquest paradigma l'hem de variar. I nosaltres som aquí per escoltar vosaltres, perquè mos traslladeu les inquietuds, en el nostre cas econòmiques, en el cas dels docents, de la pagesia, dels hotelers, dels transportistes marítims, i a Madrid a xerrar. És que no mos interessa el que mos diran a Madrid. I anem a comptar la nostra. No ho dius, la pel·lícula ja està arreglat. Amb això està bé. I ja ho veurem si no ens sortirà. Bàsic, ens preocupa la nostra gent. Riu de Canal 4. Estem a les dretes, esquerres, van dir, som d'aquí, som gent d'aquí. I jo, l'altre dia, tornava jo a fugir molt de Canal Coe, perquè un tio que no coneix molt, també dic suggerència de la Mediterrània i de Tierra i Balears. Baix en tren, vaig passar per Espanya i em vaig cap a Canal Coe i pas pels caputxins. I quan havia acabat de prendre la decisió, quan havia acabat d'acceptar, vaig veure les coses caputxins, que cada vegada que la veig són estranyes com, i vaig entendre per què ho havia fet. I vaig entendre per què havia donat la plaça. Recordar la plaça aquella de la Francina Manuel, que quan varen aprovar sobre les paus, o quan no varen entrar sobre les paus, diu, me fa mal el cor. Jo no me fa mal el cor, això. Diràs, veure aquestes coses en els caputxins, que estic segur que en aquest senador que se n'havia donat compte d'això, però a la vegada, quan tornen els despatxos, com a abogat, veig el patiment dels nostres empresaris, que estan absolutament escanyats de per tot, que se veuen obligats a mirar les seves empreses endavant,
com a terceres, quartes o cinquenes subcontrates d'empreses de Madrid que, a més, se concedeixen els contractes del Palau del Bernabéu i en el nostre ens tenen escanyats, des dels empresaris fins als pobres de la por dels caputxins. Això no és un tema de dret risc, això és un model que no pot ser. O pateixen els pobres o pateixen els empresaris. O els canyem els empresaris i no tenim pobres, o els canyem els pobres i tenim empresaris. Molt simplificat el missatge. Però no pot ser les dues coses. No pot ser les dues coses. I la manera de donar els poders dels caputxins, quina és? Molts tornen els 1.500 milions d'euros i ja veurem què feim. Però què fareu? Fareu autopista? No. Ho decidiràs qualsevol demà. Ho decidiràs qualsevol demà que per proximitat ho pot entendre millor. I deixarem d'escanyar els nostres empresaris, perquè si els nostres empresaris poden fer la seva feina, no us preocupeu que se'n cuidaran ells de les coses caputxins. Si el sistema funciona, si els nostres empresaris els deixeu tranquils, no us poseu més pegues de les normals, se'n cuidaran ells de les coses caputxins i acabaran amb ells. Tot això és important. Escoltareu aquí de vosaltres, anar a aprendre de vosaltres i anar allà a intentar explicar-vos, perquè tampoc mos entendran. Nosaltres anem a dir, i tu t'apareix que t'ho explicarem, i tot el món diu, anem a dir això ara, perquè estem en campanya i quedaré que t'ho explicar. Però no que anar allà, ha de ser cap forat del món i partir, no m'he sabut jo això. Perdoneu per dels nostres braços, necessitem molt de braços per fem-nos una mà com se mos ocorri. I si és insultant-vos, si la manera que se mos ocorri que us podeu ajudar a insultant-vos, cap problema ni. Nosaltres com a semena el que podem fer és aportació intel·lectual, coneixement econòmic, que vosaltres com farem un manual que serà obert a tothom, qui vulgui recollir-lo. Penseu una cosa, que ara tenim un altre bou que no només molt servirà per Madrid, sinó per posar coses damunt la taula, coses que fins ara es tenen amagades, perquè ara aquests 2 dies, que al final resultarà que en Juan Pedro Illanes és sobiranista. Jo mira no el coneixia, que m'apareix un bon jutge i no té llegit la persona, però com a sobiranista no m'hi surt. Ara resulta que aquest home i tot és sobiranista, perquè nosaltres hem donat una passa i hem aconseguit posar damunt la taula un tema. Com a mínim, aprofiteu-vos per posar temes damunt la taula. Endavant. No es queda amb vos.